Des de fa 3 anys, els professors, mares i pares, i especialment els alumnes de l'Escola La Pau a Sant Martí, han construït jocs al pati, pintat murals com aquests, i fet nombroses activitats que enforteixen els vincles entre tots els membres de la comunitat educativa. Aquest projecte, anomenat Fem Comunitat Transformant el Pati de l'Escola, ha guanyat ara el 13è Premi Barcelona Associacions de l'Ajuntament, que reconeix les iniciatives de les associacions de la ciutat que fomenten la participació ciutadana. El projecte du el segell de l'entitat Raons Públiques, una associació creada ara fa 5 anys que malda per la millora de l'espai públic i cerca la participació de la ciutadania implicada en el territori. La nostra metodologia destaca per 3 valors clau, que un és l'educació, l'altre la participació i l'altre la construcció. Vale? Els 3 junts han de formar part de processos d'aprenentatge. És important l'educació perquè creiem que l'escola és l'espai com a tal per poder parlar de ciutat, per poder parlar d'un tipus d'urbanisme i fer-ho des de diferents dinàmiques que siguin properes perquè generin reflexió als propis nens. L'entitat, sense ànim de lucre, la formen un grup d'11 professionals interdisciplinars, educadors socials, urbanistes, antropòlegs, dissenyadors i arquitectes, i tenen la seu al Poble Sec. Festa als balcons de l'Associació Cultural Casa Orlandai és el treball en xarxa amb el veïnatge del barri de Sarrià que s'ha endut el segon guardó d'aquest 13è Premi Barcelona Associacions.